Bueno, jo us parlaré del Digital Train. Com s'ha parlat abans ja sobre aquest projecte, jo ho parlaré només des de la vessant manteniment, d'acord? Ui, tinc aquí el... Perdonem. Al final ja parlaré sense... Bueno, quan estava pensant en com introduir aquest projecte, estava mirant Twitter i vaig veure aquesta imatge. Aquesta imatge la fa un col·lectiu i cada any fa una estadística de què passa a internet durant 60 segons. I què passa? Pues passen moltes coses. Netflix, Google, Facebook, estem tothom connectats i cada vegada més, i al final pues aquest aparell ha passat a ser essencial en les nostres vides. No? I què té a veure un tren amb tot això, no? amb tot això que és tan important i que és essencial a les nostres vides? Pues ara mateix un tren està offline, o sigui, no està connectat amb internet. No? I per què no? Pues sí que podria estar, no? Perquè un tren és com un petit internet. A dintre del tren està tot ple d'informació, cada equip, l'aire condicionat, les portes, té molts sistemes electrònics i molta informació que està contínuament circulant per cadascú dels sistemes. I a més, hi ha un sistema central de comunicacions i d'informació de control del tren que està movent aquesta informació i està controlant el tren i està enviant informació al conductor. No? Llavors, què vam veure des de material mòbil? Vam veure que era possible llegir la xarxa central de comunicacions del tren. Era possible i era molt fàcil de fer-ho. Llavors vam fer un projecte pilot, que va ser el projecte d'anàlisi de veure la capacitat del tren, perquè vam veure que hi havia una variable que circulava per la xarxa del tren, que era una variable de la suspensió secundària de cada un dels cotxes. I amb aquesta variable podien saber el pes i a partir del pes podien saber quanta gent hi havia a cada vagó. A partir d'aquest petit projecte, d'aquest projecte pilot, vam veure que era possible treure tota la informació, podien treure totes les variables. I hi ha un tren estan circulant al voltant de més de 10.000 variables al segon. Llavors, vam començar a fer un projecte amb una empresa que està coparticipada per TMB i li vam dir Digital Train. Què és el Digital Train? El Digital Train és, tenim el lector de la xarxa de comunicacions del tren, tenim un PC que estem instal·lant a cadascun dels trens i estem instal·lant un router 4G per poder enviar aquesta informació al núvol, no? al cloud, ara que diuen, no? A internet, a un servidor que pot estar a qualsevol lloc del món. Amb aquesta informació ben organitzada, hem començat a treballar per dibuixar en qualsevol tipus de dispositiu, perquè això per nosaltres era molt important, veure l'estat del tren, no? com està el tren en cada moment en temps real. I ho podem fer a través d'una web. No necessitem una aplicació ni hem d'instal·lar cap software. Ho podem veure en una tablet, en un mòbil o ho podem veure al nostre ordinador. A part d'això, aquest sistema permet que poguessin sensoritzar altres elements del tren. Hi ha coses que el tren no gestiona de forma informatitzada perquè són coses mecàniques. Les rodes o suspensions o coses així no estan informatitzades. Però podríem posar més sensors, enviar-ho a aquest ordinador, enviar-ho al núvol i veure informació de lo que està passant al tren. Amb això que aconseguiríem, volem aconseguir també que podem també controlar què està passant a la via, què està passant a les senyals que hi ha a la via i què pot estar passant a la catenària, per exemple. No? I quin és el primer èxit que hem tingut? A dia d'avui ja tenim una sèrie de trens que podem veure en temps real, tant des del centre de control com des de manteniment, a l'estat del pupitre de conducció del tren. Llavors, quan el tren hi ha una incidència o passa alguna cosa, a la persona del centre de control sap què li està passant al tren. I ja no depenem només, com fins ara, que era per telèfon, el conductor trucava al centre de control i havien de parlar i entendre, saber què és el que li estava passant al tren. Ara mateix ja podem saber què li està passant al tren, en temps real. Això ha sigut el primer èxit. Què és el que volem fer al futur? Volem poder fer un manteniment que sigui basat en l'estat de condició del tren. En quin estat està? Llavors, en totes aquestes variables que estan circulant, aquestes 11.000 variables, hem de trobar les bones, quines són les variables bones, i hem de trobar, de fer un algoritme, de fer una fórmula que ens digui quan el tren fallarà o quan el tren necessita que li facin manteniment. El futur serà
que farem el manteniment quan toca. Perquè ara mateix fem el manteniment, segons un pla de manteniment, hi ha unes periodicitats fixes, però en un futur serà quan li toqui al tren fer el manteniment i cada tren tindrà el seu manteniment. Això és un exemple de com un manteniment que es feia del canvi de filtres de l'aire condicionat, que es feia cada 3 mesos, no és meu, però és d'una altra empresa, com es pot aconseguir que s'allargui el cicle de manteniment i arribem fins als 6 mesos. I com hem de trobar la variable bona de l'equip de l'aire condicionat i quan veiem que hi ha una pèrdua de les prestacions del sistema d'aire condicionat, decidir amb un temps suficient perquè la gent del taller es pugui preparar, perquè això és molt important. Si deixem de fer el manteniment en una forma periodificada, és més difícil de planificar. Llavors hem d'aconseguir dir-li a la gent del taller amb temps suficient quan haurà de fer, quan entrarà el tren per fer-li el manteniment que li toca. I això és el que hem de treballar en un futur per donar-li intel·ligència al sistema. Bueno, i una mica és això. Espero que us hagi agradat i si teniu qualsevol dubte o propostes de millora, endavant. Moltes gràcies.